mateixa. És a dir, que aquest és un factor determinant el fet de si ets de ciutat o ets de rodalies i et vols moure amb facilitat. Nosaltres hem fet un exercici, hem demanat a l'autoescola de l'Àlex Requena que ens deixi un dia de pràctiques amb ells. De fet, hem acompanyat a l'Aitor. Després us podré comentar si finalment va acabar aprovant o no l'examen. L'hem acompanyat en una classe pràctica per als carrers de Barcelona, aprenent a conduir, i el que us deia, amb l'Àlex Requena, que és un professor d'autoescola que, de fet, podríem dir que s'ha fet famós a les xarxes socials per als seus vídeos de TikTok. Àlex, quin és el plan del dia d'avui? En qui estem? Avui estem amb Aitor, que ja està plantejant la recta final cap a l'examen. El dia 19 d'aquest mes pujarà i res, anem a fer la pràctica ara, a veure què tal. Aitor, preparat per l'examen o què? Sí, a poc. Anem millorant i a veure com surt. Va, doncs som-hi, us acompanyem en una jornada de pràctiques. Avui anem a la zona de Pedralbes, la zona 2. Que és zona d'examen. És zona d'examen, sí. Està molt bé perquè tens carrerons, vies grans, i després tens la ronda, està molt bé, l'autopista. Mas. Mira, esta chica va hacia la derecha, esta curva va hacia la derecha, se coloca en el carril de la derecha por la línea discontinua. Desde aquí. No se ve. Me paro. No se ve, doble stop, un poquito más para adelante. Àlex, és fàcil ensenyar a conduir per Barcelona? És fàcil? Bueno, és Barcelona. Per exemple, Madrid és a Móstoles, però aquí no, aquí és a Barcelona, és al cor de la ciutat. I sí, és difícil, però bueno, millor aprens, no? Hi ha gent que es diu que s'intenta treure el carnet al poble perquè prefereix evitar Barcelona, tot i viure-hi i haver-hi de conduir, perquè diuen que és més fàcil al poble. Sí, està bé, però després no entren. Lo interessant és fer unes poquetes de pràctiques més, però aprendre a conduir en un traçat que dius, aquí ja soc un conductor. Àlex, i la resta de cotxes, mentre aneu fent les pràctiques, us ho posen fàcil? Jo penso que no es donen compte que estem fent pràctiques. Us pressionen molt? Bueno, la gent té pressa. Aitor, què creus que és el que et surt millor de conduir i el que se't dona així mig encara? Conduir les rectes, és el més fàcil. Vale. Són el més fàcil i... els girs també se'm donen bé. He millorat bastant. Però com jo. Eso no sale, ¿no? Un poco más y se ha acabado por aquí. No, el gir es muy bien, yo... Pero, a ver. Se acaba de tres peatones. Digo. Quines qualitats té un bon professor d'autoescola? Les qualitats són la paciència, l'empatia i el sentit de l'humor, per mi. Miro. I si no viene nadie... Tiro. Arriba con el tiro. Suavemente, frename. Que quiero que frene suave, frenándome otra vez. Creo que me está pidiendo algo y no sé qué. Hombre, míralo ahí, míralo. A 3,5. Tu t'has fet famós amb el TikTok. Quan vas decidir i per què obrir-te aquesta xarxa social? Per apropar-te al teu client. El teu client és jove i el teu client utilitza les xarxes socials. Si tu usos el dispositiu i saps connectar amb un missatge, per exemple, divertit, però que n'aprens coses, doncs ja tens una clau important per apropar-te al teu futur client. Lázalo bien, cohete. Ahora, venga, meto de segunda. Claro, que tenga inercia para continuar, mira. Sin problema, da un poquito de gas y el coche tira para arriba. Les dades diuen que als joves cada cop els interessa menys treure's el carnet. Vosaltres això ho noteu? És possible que a Barcelona, que està tot molt ben comunicat, no tens la necessitat de tindre el carnet. Sí que es nota, per exemple, que es triga més apuntar-te. Perquè, clar, estan fent dobles graus, molts alumnes, amb les pràctiques. No tenen temps. Llavors, sí que és veritat que no és una necessitat imperant el 18, però et venen els 20. Però venen. Aitor, ¿cómo ha ido eso? ¿Cómo te has visto? Bien, lo he visto bien, poco a poco, mejorando día tras día con la práctica y bueno, a ver cómo sale el 19, que es el examen, y bueno, no hay mucho más, mejorar y seguir con las prácticas que me quedan. Que tengáis mucha suerte.